Avui, des de Compromís, volem conèixer quines mesures i metodologies del govern del Botànic haurien de traslladar-se al govern central per a garantir un govern estable que millora la vida dels ciutadans i les ciutadanes. I ja és sintomàtic que avui puguem fer aquesta pregunta parlant de traslladar a Madrid el que s'està fent així com a govern del Botànic, perquè com han canviat les coses en 4 anys? Fa 4 anys, quan eixien de la nostra terra i dèiem que eren valencians, el primer del que ens parlaven era de la corrupció. Perquè, clar, si fa 4 anys haguérem parlat de traslladar a Madrid el que s'estava fent a la nostra terra, de què hauríem estat parlant? Què anàvem a traslladar? Com inflar una televisió pública fins a acumular més de 1.200 milions d'euros per acabar tancant-la? Com convertir una visita del Papa en un nou escàndol de corrupció? Com manipular una comissió d'investigació i insultar les víctimes del metro? Què anàvem a traslladar a Madrid com a els nostres referents de bon govern? A Blasco? A Cotino? A Ortiz? A Camps? Per cert, a Camps encara el podem posar de candidat al Congrés. Ahir l'altre dia en la comissió va dir que se siente fuerte, que tiene ganas de hacer campaña electoral. Afortunadament, tots aquests noms, aquestes pràctiques, aquests escàndols formen part del passat. Recorde com en aquells anys intentàvem fer pedagogia i ja no anàvem. I dèiem i explicàvem que la corrupció no era valenciana, que la corrupció era dels governs del Partit Popular. La corrupció tapava totes les coses bones que passaven a la nostra terra, perquè això sí, els valencians i les valencianes mai no hem abandonat les nostres ganes de viure millor, d'avançar, de progressar. Però alguns grups, per això, alguns grups combatíem amb tanta força la corrupció perquè era la millor manera de començar a construir un futur millor. I on estaven uns altres? Doncs bueno, alguns estaven en el govern de Camps, altres, que ara s'han canviat de jaqueta i ara van de carabassa, estaven en el sector zaplanista. I altres, com el senyor Cantó, que ara es passegen molt per aquestes corts, estaven en Canal 9 cobrant 134.000 euros en una televisió que no criticava, però que ara sí que critica. És a dir, mentre alguns grups ens deixaven la pell per lluitar contra un sistema corrupte, altres vivien molt bé. Mentre alguns grups patien amenaces i intimidacions, altres li deien a Camps que era el millor president de la història. Per tant, senyor president, no ens sorprèn que ja hagin anunciat que es posaran d'acord amb l'ultradreta per tornar a obrir les institucions als amics de Zaplana, Camps, Cotino i Blasco. No ens sorprèn que els que no van fer res per a combatre el règim del Partit Popular ara estiguin treballant per a que tornin a les institucions valencianes. Però davant aquest passat, al que no volen tornar els valencians i les valencianes, han demostrat que hi ha una altra manera de governar, que no només era necessària, sinó que a més ha sigut possible. Se'n recorden de 1.000, 2.000, 3.000 fins a tal. Ara ja no contem de mil en mil els billets de la corrupció, ara contem de mil en mil els xiquets que ja no han de pagar pels seus llibres de text quan comença el curs. O els dependents que han entrat en el sistema, o les famílies que ja no han de pagar el copagament, o els estudiants que paguen menys taxes i que tenen més beques. Ara, quan sí, per ahir, del nostre país, ja no se'ns coneix pel Ferrari aquell. Se'ns coneix perquè rescatem a gent que va directa a la mort en el mar Mediterrani, perquè portem així a l'Aquarius. Per cert, en la Mediterrània continuem morint xiquets i xiquetes, famílies senceres, així que davant de la inacció de molts governs de la Unió Europea, a vostès que parlen amb ministres es demana que facin alguna cosa, que parlen amb ells. En definitiva, senyor president, quasi 4 anys després d'aquell maig de 2015, comptem amb totes les mesures per a ser referents. Per a ser referents. Nosaltres no ens hem amagat mai. Volíem un botànic en 2015 i continuem volent un botànic en 2019. Volíem i volem un botànic així a la Generalitat, volem en els nostres pobles i ciutats un botànic i també volem a Madrid a partir del 28 d'abril. El govern del Botànic no només representa totes les polítiques que hem posat en marxa per a millorar la vida de la gent, també representa treballar amb honestedat. Representa entendre els problemes del dia a dia de la gent i posar solucions. Representa estabilitat. Se'n recorda quan ens deien vais a durar uns mesos, el govern de coalició serà un caos. Pues mire, este consell el més estable de la història. 4 pressupostos aprovats en temps i forma. I això passa perquè totes les decisions les prenem, totes les decisions les prenem de manera conjunta i dialogada. Totes les decisions. Per això, des de Compromís, creiem que el govern valencià té un repte per davant. Explicar que en este racó del món, en este xicotet país, moltes vegades invisibilitzat, estem treballant bé. I ho estem fent amb una cosa en el cap. Treballar pels interessos dels valencians i les valencianes, millorar la vida de la gent i evitar que torni la corrupció a les institucions. Això és el que hauríem d'exportar a Madrid i nosaltres amb això sempre estarem d'acord. Moltes gràcies. Moltes gràcies.
Señor Ferri.